gràcies. Benvinguts al Gran Dictat, el concurs que ens vol ajudar tots plegats a destrossar una miqueta menys el català. Jo sóc l'Òscar Dalmau, un amant de la bona música. Cada cop que sento per la ràdio, aquest és l'últim èxit d'Enrique Iglesias. Penso que Déu t'escolti, que sigui l'últim i plegui, sisplau. Els que estan a les portes de l'èxit lluitant per endur-se el pot són els tres concursants d'avui. Entreu! Doncs aquí els teniu. El primer concursant és el Marcel Arias de Barcelona. Du 28.635 euros guanyats. I avui estem de celebració. El Marcel i un servidor avui fem les nostres noces d'or. Marcel, no sé si ho saps, però avui ja portem 50 programes junts. Recordes aquells? Ai, quan vam començar. Quan vam començar. Quan te'n vas declarar? Érem joves. Ho recordo, sí. Què em regalaràs per celebrar les noces d'or? Sorpresa. Sorpresa, dius. Saps què em faria molta il·lusió? Què? Un pal de fer selfies. Ah, d'acord. Saps aquests pals? Així podria apagar el llum del menjador des del sofà de casa sense aixecar-me. Sí, no t'aixeques gaire, quan estem al menjador, és veritat. No gaire, no expliquis intimitats, Marcel, com si no ens coneguéssim. Bé, al costat del Marcel trobem avui el Guillermo Miró, de Vila-real. Hola, Guillermo. Hola. Hola, el Guillermo i un servidor avui celebrem les nostres noces de cotó. Aquest és el segon programa que passem junts. A tu no et pregunto què em regalaràs, Guillermo, perquè de moment no tens cap euro. Esperarà. Molt bé. I avui, a l'últim lloc de la taula, hi tenim una periodista. És de Barcelona i es diu Núria Burguera. Benvinguda. Gràcies. La Núria és una gran lectora. Ens han explicat que abans d'anar a dormir sempre ha de llegir una mica. A la tauleta de nit té uns 20 llibres que va renovant cada pocs dies. Deus tenir una tauleta de nit àmplia, perquè 20 llibres... Tamany XL. I m'han dit també que ets molt fan de la novel·la sueca. Sí. Doncs si t'agrada llegir obres sueques, et recomano el llibre d'instruccions per muntar un moble de l'IKEA. Estupendo, segur que anirà molt bé. És apassionant, de veritat, apassionant. Núria, Guillermo, Marcel, avui esteu jugant al Gran Dictat per endur-vos un pot de 33.570 euros. Bé, avui la cosa comença amb unes quantes definicions. Ja sabeu que busquem 12 paraules, us dono la definició i... Bé, són definicions no literals, però intentarem entre tots, o heu d'intentar vosaltres trobar la paraula que busquem. Us dono la definició, la inicial i el nombre de lletres que conté. La primera diu... Expressar-se oralment com fan alguns entredents i d'altres clar i català. Amb la P, 6 lletres. Marcel? Parlar. Parla, sí senyor, parlar. Això és el que hauríeu de fer, Guillermo, Núria, en aquesta prova, perquè si no anirem malament. Mesura de longitud que en una pel·li protagonitzada pel Tom Hanks era verda. Amb la M, 5 lletres, Guillermo. Milla. La milla verda, correcte. Crit fort i continuat amb què els blaugranes fan sentir la veu de tot el camp. Amb la C, 4 lletres. Marcel? Cant. No és correcte. Guillermo? Crit. Crit fort i continuat. Núria? Clam. Com? Clam. Un clam. Tot el camp és un clam. Sí, sí, sí. Quadern de notes amb els dies de l'any que alguns substitueixen pel palmell de la mà. Amb la A, 6 lletres. Aquesta què, Núria? Àlbum. No és correcte, Marcel. Agenda. Agenda, correcte. Objectiu de distància focal variable amb què un paparazzi descobreix intimitats amb la Z, 4 lletres, Guillermo? Zoom. Zoom, correcte. Separar alguna cosa que està molt barrejada, com ara el gra de la palla, amb la D, 8 lletres, Núria? Amb la D. Amb la D. Destriar. Destriar el gra de la palla, correcte. Llinatge de persones o d'animals amb què el Pablo Iglesias etiqueta la resta de polítics. Amb la C, 5 lletres. Aquesta què, Guillermo? Casta. Casta, correcte. Ho és la meva nevera i també el nom de la protagonista de Maricel. Amb la B, 6 lletres. Aquesta, Marcel? Blanca. Blanca, així es diu la protagonista de Maricel. O és l'individu que sospita de tot i que et fa tastar la seva beguda abans de brindar. Amb la D, 10 lletres, Marcel. Desconfiat. Desconfiat, correcte. Vegetació seca que s'acumula a la tardor com la paperassa al meu despatx. Amb la F, 9 lletres, Marcel. Fullerada. No és correcte, Guillermo. Fullasca. Tampoc, Núria. Fullaraca. Fullaraca, sí senyora.
Extremament peresós, com qui en lloc de rentar-se els calçotets n'estrena cada dia, amb la G, 6 lletres. Marcel. Gandul. Gandul, correcte. I l'última, professional de la salut que opina que tinc hipocondria, amb la M, 5 lletres, Guillermo. Metge. Metge, sí senyor, doncs ja ho tenim tot plegat. Apa! I els primers punts que ja han pujat els marcadors. De moment guanya el Marcel per poquet, 50 punts, 40 el Guillermo, 30 la Núria. Doncs continuem jugant al gran dictat d'avui, ho farem a l'ofegat. Els nostres concursants hauran d'anar demanant lletres per trobar un parell de paraules. El minut del Marcel comença a comptar quan jo et digui la pista. Diu, només conté lletres. Només conté lletres. A. Abecedari. Coi, sí senyor, abecedari. Doncs són exclusivament humans. A. E. I. No. S. Sí. Són exclusivament humans. O. No. R. Tampoc. Exclusivament humans. U. No. Demanen un manteniment. Demanen un manteniment. Sí. T. No és correcte. Aviam. Són exclusivament humans i demanen un manteniment. Sí. Són exclusivament humans. Sí, bona. Cabells. Cabells, sí senyor, sí senyor. Déu-n'hi-do. Gràcies a la L, eh? Si no, anava just això. Doncs 60 punts per tu. Apa. Molt bé, el Marcel. Gràcies a cabells i a abecedari. Doncs, Guillermo, la primera pista per trobar la primera paraula, en teoria, és molt femenina. A. E. No. I. Una. O. Tampoc. T. L. Bona. Bona. Tres. En teoria, és molt femenina. A faldilla. Faldilla, correcte. La següent, el trobem als parcs. A. Una. E. O. Dues. L. No. S. U. I. No, t'hi deixes anar. Tobogan. Tobogan, sí senyor, tobogan, correcte. Doncs mira, Guillermo, aixeca't, aixeca't ja, amb 60 punts que se'n va el Guillermo gràcies a tobogan i faldilla. Doncs ens en queden un parell, Núria. Les teves dues paraules hauràs de trobar-les. La primera diu, fa llum. A. E. I. O. R. No. B. Tampoc. C. Diu... Ui, ni la C tampoc. Has demanat la C? Sí. Era llamp. Però en tenim una altra. Ho pot ser una festa. A. E. O. Sí. S. No. Va, demana lletres. R. Sí, bona. Ho pot ser una festa. Va, demana lletres. B. C. Tampoc. N. I també una plaça. Ho pot ser una festa. Major, i major. Major, sí senyora. A 6 segons per esgotar el temps. Encara ha salvat la Núria 30 punts. Felicitats, Núria. Doncs bé, continuem ara jugant a la doble pregunta al gran dictat. És el moment de resoldre enigmes. En tenim tres per cadascun de vosaltres. Comences tu, Marcel. Molt bé. El primer diu, els futbolistes la saben robar. Condueixes. Pilotes. Pilotes, correcte.
El Molina diu que avui notes musicals. Sol. Fa sol. Fa sol. Diu que avui fa sol. Dues notes musicals. A cada farmàcia n'hi ha una. Té fe. Creient. Creient? A cada farmàcia hi ha un creient? Creu, una creu. Ara, una creu, en femení, creu, correcte. Doncs ja està, ja ho tenim, això. Marcel, ha anat ràpid. 60 punts més per tu, Guillermo. Tens un minutet, eh? Perfecte. Pren-t'ho amb calma. Arbre preferit d'en Jordà. Produeixo. Faig. Faig, la fageda d'en Jordà, plena de faig. Víctima d'un caçador. Embassament. Següent. El següent és... I canvien l'oli o les rodes. Urset. Taller. Un taller, en un taller, correcte. Doncs va, 39 segons, te'n queda un. Víctima d'un caçador. Com es diu, la víctima d'un caçador? Pantà. Embassament. Una altra paraula, que no és pantà, però vas bé per aquí. Se'n pot dir pantà, embassament... I aquesta paraula que busquem també s'aplica a la víctima d'un caçador. També és la víctima. Presa. Presa, correcte. Bé, Guillermo. La presa d'un caçador. Doncs 60 punts també per tu. Has fet el ple, Núria, per no despenjar-te, també els hauríem de fer tots tres, eh? Preparada? Doncs que encara no s'ha fet servir. Notícia. Nou. Nou seria si no tinguessis en compte la pista, però la pista diu notícia. Fet. No. No, ja anaves bé, ja, però... Nou no em serveix. Fixa't en el gènere de la pista. Notícia. Passo. Va, la següent diu ser capaç de... Autoritat. Poder. Poder, correcte. Pedra esmicolada d'alguns jardins. En registre. Com es diu? Grava. Grava. La grava. La pedra esmicolada, grava. Doncs va, 13 segons, que encara no s'ha fet servir. Com en diu la gent? Tu que ets periodista, a banda d'una notícia, se'n pot dir una... Informació. Una... No, un. Una nota, una... Ai, una... Nova. Una nova. Em deies nou, però buscàvem el femení, eh? Bona nova, no? Una bona nova. Doncs, Núria, una notícia per tu és que n'has fet un parell, i això són 40 punts més. Marcel, Guillermo, Núria, moment de repassar marcadors. De moment, guanya el nostre veterà. 50 programes amb nosaltres, 170 punts, 160 el Guillermo, 100 la Núria. I arriba el moment de donar les gràcies a totes aquelles persones que alguna vegada han confós una paraula amb una altra. Gràcies a ells podem fer aquesta secció. Benvinguts al Català d'Estar per Casa. Avui el Català d'Estar per Casa de la Cristina Planés. La Cristina ens explica que va sentir un empresari que en comptes d'oferir-li un lloc de feina amb contracte indefinit, oferia un lloc de feina amb contracte infinit. És fantàstic, eh? Perquè amb un contracte infinit no aniràs mai a l'atur. Tindràs feina sempre. Llàstima que tampoc et jubilaràs. Tindràs 99 anys i hauràs de continuar pencant. Aneu en compte si us fan un contracte infinit. Doncs bé, si sentiu el vostre entorn errades com aquestes, expliqueu-nos-ho a través de les nostres xarxes socials, Twitter, Facebook i a través del correu electrònic. Et creus millor que els nostres concursants, però et fa mandra venir al programa perquè s'està molt bé al sofà? Cap problema. Agafa el mòbil o la tauleta i juga des de casa al Gran Dictat en directe. Entra a l'aplicació per iOS o Android i escriu a temps real les paraules que dictaré a la prova del Gran Dictat. Nyiquinyac. Nyiquinyac. No t'emportaràs el foc, però et farà ràbia saber que el podries haver guanyat. Hola, Marcel. Hola. Avui el Lletra Lletra del Gran Dictat. Haureu de jugar amb aquestes ulleres, aquest circuit que us haureu de col·locar. Molt bé. Per lletrejar-ne tantes com pugueu. Un minut, eh? Sí. Com a màxim. Ja t'ho saps, això, Marcel. Vinga. Vinga. Començo. Carn. C-A-R-N. Correcte.
Platges. P-L-A-T-G-E-S. Correcte, finès. F-I-N-A-E amb accent obert, S. Correcte, recull. R-S-U-L-L. Correcte, espinal. S-P-I-N-A-L. Correcte, marronós. M-A-R-R-O-N-O amb accent tancat, S. Correcte, comarca. C-O-M-A-R-C-A. Correcte, periòdic. P-R-I-O amb accent obert, D-I-C. Correcte, reeixit. R-E-E-X-I-T. Correcte, mesurable. M-A-E-S-U-R-A-B-L-E. Correcte, bandereta. B-A-N-D-E-R-E-T-A. Correcte, pontificat. P-O-N-T-I-F-I-C-A-T. Correcte, claudator. C-L-A-U-D-A amb accent T-O-R. Correcte, intimatori. I-N-T-I-M-A-T-O-R-I. Correcte, altivesa. A-L-T-I-V-E-S-A. Correcte, supressor. S-U-P-R-E-S-S-O-R. Correcte, malbaratat. M-A-L-B-A-R-A-T-A-T. Correcte, geotèrmia. G-E-O-T-E amb accent obert R-M-I-A. Correcte, pseudòpoda. P-S-E-U-D-O-P-O amb accent obert. No torna-hi. No. Temps! Doncs aquí ens pararem. Aquí ens aturem, Marcel. 18 a 1, d'igualar el teu rècord, eh? 180 punts. Excel·lent, el lletra a lletra del Marcel. Guillermo, al teu torn. Ulleres col·locades. Molt bé, endavant. Aquí tens la primera. Trista. T-R-I-S-T-A. Correcte, menú. M-E-N-U-T. No, torna-hi, menú. M-E-N-U amb accent. Correcte, passiu. P-A-S-S-I-U. Correcte, sabatot. S-A-B-A-T-O-T. Correcte, conversa. C-O-N-A-V-E-R-S-A. Correcte, reciclat. R-E-C-I-C-L-A-T. Correcte, animada. A-N-I-M-A-D-A. Correcte, furtiu. F-U-R-T-I-U. Correcte, odissea. O-D-I-S-S-A-E-A. Correcte, parèntesi. P-A-R-E amb accent obert, N-T-E-S-I. Correcte, intocable. I-N-T-O-C-A-B-L-E. Correcte, escrúpols. E-S-C-R-U-P-O... No, torna-hi. Escrúpols. E-S-C-R-U-P-O... No. Escrúpols. Ah. E-S-C-R-O-U amb accent, P-O-L-S. Correcte. Pictòric. P-I-C-T-O amb accent obert, R-I-C. Correcte. Instintiu. I-N-S-T-I-T-I-U. No, torna-hi. Instintiu. I-S-T-N-I... No, torna-hi. Instintiu. Una N davant de la S. Bé, Guillermo, 13 n'has fet. Per tant, 130 punts que s'endú el Guillermo del lletra a lletra. Doncs que passi la Núria. L'última en enfrontar-se avui a la prova del lletra ja. Preparada? Sí. Doncs som-hi. Clima. C-L-I-M-A. Correcte. Barris. B-A-R-R-I-S. Correcte. Ètica. E amb accent obert, T-I-C-A. Correcte. Prometre. P-R-O-M-E-T-R-E. Correcte. Vivesa. V-I-V-E-S-A. Correcte, superior. S-U-P-E-R-I-O-R. Correcte, divisible. D-I-V-I-S-I-V-L-E. Correcte, policíaca. P-O-L-I-C-I amb accent A-C-A. Correcte, tequila. T-E-Q-U-I-L-L geminada. No, torna-hi, tequila. T-E-Q-U-I-L geminada. No, torna-hi, tequila. T-E-Q-U-I-L-A. Correcte, dotzena. D-O-T-Z-E-N-A. Correcte, obstinat. O-B-S-T-I-N-A-T. Correcte, petrolífer. P-E-T-R-O-L-I amb accent F-E-R. Correcte, columnata. C-O-L-U-M-N-A-T-A. Correcte, dictadura. D-I-C-T-A-D-U-R-A. Correcte, melodiós. Temps! Doncs aquesta ja no entrarà. Núria, 14. 140 punts per tu. Endavant, Marcel. També cridem al Guillermo. Feien joc amb la teva part de dalt, eh? Feien joc amb tal com anaves vestida. Doncs bé, d'aquests tres, només un parell passaran al gran dictat final. I aquí teniu la puntuació definitiva. El Marcel i el Guillermo tornaran a enfrontar-se a l'última prova. Doncs vinga, cap a taula. I jo em quedo amb tu, Núria. Ai... Espero que t'ho hagis passat bé. Molt bé. Molt bé, així m'agrada. Doncs bé, avui, gentilesa de la COPE, no l'emissora de ràdio, sinó la Comissió Olfactiva de Perfums Embriagadors, tenim per tu una nova colònia a base d'extracte de gasos de mofeta. Per tu, O, oh, de dictat. Oh! Oh! Que bonic! Sí, sí, oh, oh. Aquí la tens, per tu. Adéu-siau. Gràcies. Que vagi molt bé. Moltes gràcies. A tu per venir.
Vols sortir a la tele sense que després hagis de ser portada de l'interviu? Molt fàcil. Vine de públic al Gran Dictat. Truca al 93 552 63 89 o envia un missatge electrònic a elgrandictat@tv3.cat. €33.570 que hi ha aquí dins el pot del Gran Dictat. Se'ls endurà a casa qui escrigui les 15 paraules del Gran Dictat, aquesta última prova, correctament. No val escriure-les només, sinó que les heu d'escriure correctament. Això sí, ja sabeu les normes. Marcel, Guillermo, torneu a veure-us les cares en aquesta última prova. De moment, un enfrontament, una victòria pel Marcel. Pel Marcel Arias de Barcelona, ja hi està acostumat aquest home. 50 programes amb nosaltres, 28.635 euros ja acumulats. Contra el Guillermo Miró, castellonenc, de Vila-real. Doncs Marcel i Guillermo, molta sort. Gràcies. Perquè aquí comença el Gran Dictat final. Primer nivell, 5 paraules. €15 per paraula ben escrita. La primera és surf. Aquest esport nàutic. Surf. S-U-R-F. Correcte. La següent és formatge. Formatge. Bé, també, amb TGE al final. Espero que des de casa també l'hagueu escrit bé. Recordeu, a través de l'aplicació del Gran Dictat, podeu jugar en directe al mateix temps que els nostres concursants. La tercera, motxilla. Motxilla. Aquesta l'heu escrit igual. Igual de bé. Bona senyal. Amb TX, una M i una O al davant. Correcte. Autisme. Autisme. Bona. Amb B final i una A al principi. 4 de 4. I la cinquena és calçotets. Calçotets. M'hi col·loqueu una C trencada. Doncs bé, la primera sense trencar, la segona trencada. Correcte, calçotets. Això vol dir que de 5 paraules dictades n'heu escrit 5 correctament. I que tots dos passareu al següent nivell amb el pot a les vostres mans. Us recordo que avui esteu jugant per 33.570 euros. Segon nivell, 4 paraules. 25 euros per preacord. L'acord previ a l'acord definitiu. Preacord. Empat a 100 euros ara mateix. Setinat, que és d'una llisor i d'una lluentor considerables. Setinat. L'escriviu tots dos amb A darrere la S. Suposo que hi havia dubtes aquí. Una A, una E. Doncs això, si t'ho hagués dictat en valencià, Guillermo. Setinat. Hagués dit setinat. Com el setí. Cap dels dos s'endurà el pot, eh? Casum d'ena. A la setena heu perdut 33.570 euros. Doncs bé, espero que algú des de casa continuï endavant. Bidell. Bidell. Empleat subaltern en les universitats i altres centres d'ensenyament. Aquesta l'escriviu amb B. Doncs aquesta la teniu B. Bidell és correcte. I l'última, del segon nivell, incubadora.
incubadora? Bona aquesta, amb B també, com bidell. Incubadora, doncs aquesta era l'última d'aquest segon nivell. L'empat és a 150 euros. Cap dels dos s'endurà el pot. Heu dit adeu a 33.570 euros en aquest segon nivell. Doncs passarem al següent, al tercer. Tres paraules. 75 euros cadascuna. Hesitar. Hesitar. Vol dir no decidir-se a fer quelcom. No decidir-se a prendre un partit. Hesitar. Per dubte o per por. No decidir-se a fer quelcom. Hesitar. Aquesta, només un de vosaltres la té bé. I s'endú 75 euros. Doncs anem a per la següent. Pailabot. Pailabot. Goleta petita, rasa i fina, sense gàbies. Una goleta és un tipus d'embarcació. De vela. Pailabot. Pots repetir? Pailabot. Tots dos l'escriviu amb B, i això va amb B. I una T al final, correcte. I una P a l'inici, però només un la té ben escrita. I s'endú 75 euros. I l'última d'aquest tercer nivell, abònim. Abònim. Gènere d'arbres o arbustos de la família de les celastràcies. Ja estem. Té les llavors amb una coberta carnosa de color carbassa o vermell. És un terme de botànica d'arrel grega, abònim. Alguna cosa més? I alguna cosa més. Doncs, home, si vols, et puc dir que a banda de ser un gènere d'arbres o arbustos de la família de les celastràcies, té fulles oposades, flors blanques i petites i llavors amb una coberta carnosa de color carbassa o vermell. Ara sí, abònim. Terme de botànica d'arrel grega, us havia dit. Pots repetir-la, per favor? Abònim. Coincidiu, tots dos, escriure-la amb B. Doncs això va amb B. Baixa. Llàstima, perquè la resta la teníeu bé. L'accent a la O, la E inicial, abònim. Doncs cap dels dos s'endurà els últims 75 euros. Passem al quart nivell. Dues paraules. €150 per paraula ben escrita. Lansquenet. Lansquenet. Antic soldat d'infanteria alemany. Lansquenet. Lansquenet. Aquí hi veig dubtes. Hi veig cas, també. Tant el Marcel com el Guillermo m'hi han col·locat una K. Clar, això ve de l'alemany. A l'alemany n'hi ha. Sovint. Posem-hi una K. Ja veig per on aneu. Ja. Però si us dic que això està adaptat. Lansquenet. Cap dels dos. Doncs continuem. 150 euros de diferència als marcadors. I justament el valor d'aquesta última paraula, del quart nivell, és 150 euros. La paraula és trullisatio. Trullisatio. Primera capa d'arrebossat d'argamassa que s'adhereix directament al mur. És un llatinisme utilitzat en arquitectura que originalment volia dir cop de pala.
Trullisatio. Trullisatio. ¿Puedes repetir, por favor? Trullisatio. Comenceu tots dos igual, eh? T-R-U. I una L. Un de vosaltres la gemina. L'altre no. Acaba amb bo. Du dues S's, que cap dels dos me les ha col·locat. I no duia L geminada. Dues L's. T-R-U-L-L-I-S-S-A-T-I-O. Doncs cap dels dos s'endurà els últims 150 en joc d'aquest quart nivell. Passem al cinquè. 150 euros de diferència, 300 val l'última paraula. Voleu la paraula o la definició? El que vulguis. Us dictaré la paraula perquè és el que heu d'escriure. Molt bé, perfecte. Inhalita. Foteu aquesta cara. Inhalita. Inhalita. Jo us la dicto, vosaltres l'escriviu, no? Jo necessito un poc més. Un poc més. És que, Guillermo, no en tens mai prou. Roca exhalativa formada per sota d'un fons submarí. Inhalita. Roca exhalativa formada per sota d'un fons submarí. Inhalita. Escriviu. Déu-n'hi-do. La teniu tots dos. Tots dos igual. Igual de malament. Us deixo corregir. No la teniu bé. No hi ha cap pista. Inhalita, et sembla prou pista? Provarem. Inhalita. Canvien. Inhalita. Heu canviat. I tots dos... la teniu malament. La continueu tenint malament. Espereu, espereu, espereu. Ara he fet conya. Un de vosaltres, gràcies a aquest canvi, la té ben escrita. Inhalita. Ho veieu com de vegades canviar? Bé, i aquesta perquè us ho he dit jo, si no. I us ho he dit perquè de totes, totes, guanyava un per 150 euros. Doncs bé, qui guanyarà? S'endú 300 euros més. Perquè això va amb un H intercalada entre la N i la primera A. Per tant, Marcel, 600 euros més per ell, ja d'un total de 29.235 euros. Doncs bé, el Marcel i el Guillermo tornaran al pròxim Gran Dictat. Espero que vosaltres també, eh? Jo sí, us hi espero. Adéu-siau, que vagi bé. Ben canviat, això, eh? Ho heu vist. Ben canviat, ell. Ja, això sí. Això sí.